Xafarders i xafarderes, som a Muro, on fa 19 anys que se celebra la Fira de la Tardor, és a dir, la Fira de la Carabassa. Se combina gastronomia, artesania, mercats de producte local i activitats culturals. Se fan diversos esdeveniments, com per exemple el concurs de carabasses gegants i una ruta gastronòmica amb diferents plats elaborats en carabassa. Quin menú teniu enguany per la Fira de la Carabassa? Entre altres plats tenim esmer rostit en carabassa, crema de carabassa i caragols en carabassa. Bé que teniu molt de tipus de carabassa, però què són cada una? Doncs aviam, n'hi ha que són tant de decoració com d'alimentació. I aquests trinxets com se fan? Quin és el procés de creació? El procés tot ho feim a mà. Primer les team, les forjam, les trempam, les esmolam i li posam el mànec. Toni Font, com a bon pagès, com ho feis per cultivar aquestes carabasses tan grosses i tan guapes? Donant bastant, cultivar bé la terra i donant menjar i aigua. No vos podeu perdre el reportatge sencer a Som Illencs. Fins aquí la Fira de la Carabassa. Ara mos toca anar a firar un poc. Visca Muro i visca la Fira de la Carabassa!